molt polèmiques. Què és aquesta campanya? Campanya que afecta directament a les empreses, perquè em sembla que, a més, avui ha coincidit amb Sánchez Llibre i fins i tot li ha pogut presentar i explicar a ell mateix, sí, no? Sí, sí, exacte. L'hi he pogut aclarir perquè el que, com ell ha interpretat aquesta campanya, doncs no té res a veure amb el que és aquesta campanya, no? Què és aquesta campanya? És a dir, aquesta campanya, bàsicament, el que fa és un web, el de consumestrategic.cat, on els consumidors que així ho desitgin s'inscriuen en un registre de consumidors i les empreses que així ho desitgen s'inscriuen en un registre d'empreses. I el que l'assemblea farà serà posar en contacte consumidors interessats per determinades característiques, per determinats valors de les empreses, que no són polítics. En cap cas hi haurà cap casella que se'ls demanarà a les empreses si estan a favor o no de la independència de Catalunya, sinó que s'analitzarà, doncs, qüestions des de si són empreses elèctriques, doncs, com compleixen amb els estàndards d'energies verdes, responsabilitat social. Evidentment, també es tindrà en compte, o una de les coses que es pot tenir en compte és si van o no canviar de seu, però bàsicament del que es tracta és de fugir de la política. El que vam veure a l'octubre del 2017 va ser una campanya de pressió dels poders polítics sobre l'economia sense precedents, que intentava influir en les decisions democràtiques de la gent que corresponen als parlaments i a les persones que voten. Per tant, el que nosaltres volem és potenciar, i això, bueno, una de les característiques d'aquest model que hi ha a l'estat espanyol de capitalisme, que s'ha anomenat capitalisme dels amiguets, on hi ha aquestes portes giratòries, aquestes relacions tan intenses entre determinades empreses oligopolístiques i els poders polítics. Això ho vam veure amb molta intensitat a l'octubre, no? Perquè el que estaven fent és pressió, pressió perquè no es fes la declaració d'independència, pressió, pressió política sobre els poders polítics democràtics. Per tant, el que nosaltres volem potenciar és una economia catalana on les empreses, el tipus d'empreses que potenciem són aquelles que estiguin deslligades d'aquestes pressions polítiques, que no es deixin afectar per les pressions polítiques, no que diguin que som a favor d'una cosa o d'una altra, no, que senzillament no, estiguin deslligades del poder polític. Però sí que es potenciaran un tipus d'empreses? Sí. A veure quines empreses s'apunten, però el tipus d'empreses que nosaltres potenciarem, doncs seran totes... No és que potenciarem, nosaltres donarem informació al consumidor. Al consumidor li explicarem, doncs, en el camp elèctric tens aquestes alternatives que compleixen aquests determinats estàndards. En un cas, doncs, explicarem on tenen la seu, però això pot ser també que el tinguin la seu a l'estranger. No es tracta de potenciar, com es pensava, doncs, el senyor Sánchez Llibre, que estaven potenciant un model autàrquic, al contrari. Com més oberta i més internacionalitzada sigui l'economia catalana, més preparada estarà per poder fer efectiva la independència en el moment en què les nostres institucions, els nostres representants, vulguin fer-ho, no? D'alguna manera és com el tema del boicot que van fer des de l'estat espanyol contra determinades empreses pel seu origen, no? Com més internacionalitzada està l'economia, menys es veu afectada per aquestes campanyes de boicot. En el mes d'octubre del 2017 vam ser rècord en exportacions, perquè tenim una base industrial molt potent, perquè cada vegada tenim més empreses que estan internacionalitzades i que depenen molt poc del mercat espanyol. Però és obvi que aquelles que depenien més del mercat espanyol, doncs, eren les que més malament ho passaven i que potser van participar en aquest tipus de campanyes, no?, de canviar de seu perquè es veien afectades per boicots. Per tant, el que nosaltres estem dient és que cal empoderar que des de la societat civil podem potenciar un tipus d'economia que sigui el menys dependent possible del mercat espanyol, el menys dependent possible, sobretot, dels lligams amb els poders polítics espanyols. Quins riscos hi veu? És a dir, pel que està explicant, això és com una mena de full en blanc on consumidors i empreses pengen allà una mica la seva trajectòria, qui són, s'expliquen, no? Sí, però això no es farà públic directament. Nosaltres el que estem generant és uns registres i després decidirem amb quins mecanismes posem en contacte uns amb altres. Per exemple, un mecanisme són les fires. La Territorial de Manresa fa dues setmanes va organitzar una fira d'empreses i cooperatives centrades en els àmbits de l'electricitat, de l'energia, no? Doncs allà les empreses que van voler
òbviament, passant aquest filtre de que es consideri que compleixen uns determinats estàndards i valors, doncs van oferir els seus productes, els seus serveis, en aquest cas són serveis, no?, de llum, aigua, gas, electricitat, etc., a les persones que es passejaven per la fira i que lliurement decidien si s'hi apuntaven o no. Al final és donar informació i potenciar aquestes alternatives de consum. I, per exemple, empreses que no vulguin estar vinculades amb l'independentisme o amb el procés, vostè creu que s'apuntaran? Nosaltres ho deslliguem totalment del discurs de... Bueno, no... A veure, aviam, ja ho veurem. Aquelles que vulguin participar-hi participaran i aquelles que no vulguin participar-hi no hi participaran, no? Ja sap que hi ha hagut moltes crítiques, que s'ha parlat... Inés Arrimadas, per exemple, deia, diu que el separatisme no es conforma amb haver provocat la fuga de milers d'empreses de Catalunya, ara volen fer llistes de bones i males empreses segons la seva afinitat al procés, lamentable. Hi ha el risc de que això acabi quedant com una llista de bones i males empreses, o empreses amigues i no amigues del procés? Bueno, llista no n'hi haurà. Llistes, així públicament, d'aquestes empreses no hi serà. Per tant, el que sí que també aprofitarem aquesta campanya de consum estratègic, justament, és perquè ara que sabem efectivament que el canvi de seus d'empreses, no la fuga d'empreses, sinó el canvi tècnic de la seu legal de l'empresa, no va tenir cap efecte real sobre l'economia catalana, que es va mentir sistemàticament, que es va fer una campanya de terror, de por econòmica per influir en els resultats de les eleccions, bueno, per influir primer en que no hi hagués declaració d'independència i després per influir en els resultats de les eleccions del 21 de desembre, no hi ha hagut cap impacte sobre el PIB, com nosaltres els economistes en aquell moment ja dèiem, perquè el producte interior brut depèn de l'activitat real de l'empresa, no d'on té la seu. No hi ha cap efecte sobre els impostos i la recaptació de la Generalitat, perquè l'únic impost que depèn d'on està la seu de l'empresa és l'impost de societats i és un tribut absolutament i totalment i íntegrament estatal. La Generalitat no toca ni un euro d'aquest tribut. Per tant, com que tot això no hi ha estat, doncs també aprofitarem en el marc d'aquesta campanya de consum estratègic per explicar aquestes coses, per posar ensenyar tot allò que ens va dir persones com la Inés Arrimadas o altres dirigents polítics, empresaris, tot allò que van estar dient durant mesos, no?, i el que ha estat després la realitat. I, de fet, aquest matí li comentaven al senyor Sánchez Llibre, al qual també l'he convidat... L'ha convençut? Bueno, a veure, el senyor Sánchez Llibre... ell treballa per qui treballa, no? En tot cas, l'he convidat a venir un dia a la seu de l'Assemblea i explicar-li més en detall la campanya, però ara m'has tallat i l'argument... Que li he explicat al senyor Sánchez Llibre. Estàvem parlant de la reacció d'Inés Arrimadas. Sí, no, però que li he explicat una cosa concreta de... Ah, sí, exacte, ara ho recordo. No, ell ha explicat que des de Foment vol fer que aquestes empreses que van canviar de seu, que ara iniciarà una campanya perquè torni la seu aquí. Sí. I jo he dit que soc totalment contrària. Per què? Perquè, a veure, el canvi de seu, com he dit, no té cap efecte real sobre l'economia. I el canvi de seu és una estratègia que es va seguir per fer por i per pressionar. Només poden tornar a marxar? Per tant, si ara tornen, aquestes empreses que ja s'han deixat influir una vegada, el que faran serà, en el moment en què tornem a plantejar un embat democràtic, en el moment en què, si democràticament el nostre Parlament torna a decidir alguna cosa, doncs tornaran a fer el canvi per poder tornar a dir que 3.000 empreses, que en realitat van ser 2.500, perquè això ja ho explicarem, doncs aquestes 2.500 empreses, doncs per tornar a dir que hi ha tantes empreses i està cada setmana dient aquesta empresa canvia. Doncs no, vull dir, no ens importa, ja veu prendre una decisió, mantingueu aquesta decisió, és evident que si us interessa l'economia catalana, que funciona, que va bé, que té taxes d'atur que s'han reduït moltíssim, que és dinàmica i que teniu un mercat important, doncs seguireu tenint aquí les oficines, les fàbriques, els treballadors per donar servei i aquest mercat, que això és el que ens importa, l'activitat econòmica que genereu, on tingueu la seu, doncs ens és irrellevant. I a més, si mai fóssim independents, si mai aconseguíssim un estat independent,
Doncs aleshores aquestes empreses, si volguessin estar i operar en aquest mercat, en un mercat d'un estat català independent, aleshores sí que pagarien impostos aquí, perquè aleshores haurien de constituir o una filial o una sucursal i haurien de tributar al nou estat. Quin tipus de preguntes es plantegen en aquestes empreses en el moment en què es vol fer una mica de perfil de qui és qui, no? Sí, a veure, es farà com una mena de fitxa i bàsicament és temes de responsabilitat social, sí que es dirà on tenen la seu, però ja dic que no és que només estiguem potenciant aquelles que tinguin la seu a Catalunya. És a dir, de preguntes relacionades. Poden ser empreses estrangeres, també. D'acord, de preguntes relacionades. Les persones poden decidir doncs, tenir els diners doncs, en un banc holandès, no? Que està garantits els seus fons pel Fons de Garantia de Dipòsits holandès. I no dic el nom, però és el que és, no? Per tant, donarem tota una sèrie d'elements informatius sobre aquestes empreses i després el consumidor és lliure de veure... Hi ha consumidors que són molt quilòmetre zero, doncs aquests es fixaran en aquests elements. Altres que són molt... tema energia. Altres que seran responsabilitat social. Altres que tindran en compte on tenen la seu. Bueno, hi haurà diferents elements i el consumidor lliurement que decideixi, no? En relació amb el procés, diguem que la única pregunta que es planteja o es fa és on tenen la seu les empreses. No és on tenen la seu, més que on tenen la seu, sí que és veritat que si van canviar o no de seu. Si van no? canviar o no de seu, aquesta és la pregunta. Però sí. Hi ha altres tipus de preguntes relacionades amb no, el procés? No, en absolut, procés. En absolut. No sé si han aportat diners o no. No, en absolut. És que no ens interessa, vull dir, l'empresa, com més independent sigui dels poders polítics, de les ideologies, dels partits... És que és el que ha de ser. És que el que volem és un model en què l'economia no tingui aquests lligams terriblement nefastos que es poden establir amb els poders polítics. Bernat. No, més enllà d'això que ens ha explicat molt bé l'Elisenda, és que si es fes una editorial d'empreses o una llista d'empreses també atenent els seus gustos polítics o els gustos polítics dels seus propietaris, directors generals, CEOs, etcètera, etcètera, des d'una empresa privada es podria fer perfectament. I tant. És a dir, els consumidors comprem per moltes coses i si es vol fer una... És a dir, diguem-ho amb un contraexemple. És molt difícil que les empreses de l'IBEX... Exacte, de l'IBEX 35, és a dir, és molt difícil que el senyor Florentino Pérez s'apunti a aquesta llista de l'ANC. I és molt difícil per temes polítics. Si l'ANC vol fer, o l'ANC, o Foment del Treball, o el govern espanyol, com ho va fer, de fet, vol fer pressió sobre determinades empreses i vol fer una llista d'empreses amigues o no, el problema és quan ho fa una entitat pública, però quan ho fa una entitat privada, tindria tota la legitimitat del món a fer-ho. L'Elisenda diu que no és el cas i jo me la crec, però és que si això portés a moltes empreses a dir escolti, jo no sóc independentista i no m'hi apunto, sí, de fet, la selecció seria igualment legítima. L'Anton continua amb nosaltres, ho dic Anton perquè pots afegir-te a la conversa en el moment que vulguis, d'acord? Jo... Molta gent a Catalunya hem defensat que si alguna cosa bona podia portar al procés, hi ha hagut gent que ha participat en el procés que no ho ha vist així, però molta gent sempre hem dit, home, fer tot això només per canviar de bandera, doncs potser no tindria sentit. I en aquest cas, una proposta com aquesta em sembla que apel·la a la consciència dels consumidors, que, òbviament, librement hauran de triar on compren o no. Inés Arrimadas diu, ostres, fan llistes d'empreses males... Bones i dolentes. Bones i dolentes. Oh, i tant, clar que hem de fer llistes, tothom ha de fer les seves llistes. Hi ha una llista que diu IBEX 35, que està emparada per el Borbón i està emparada pel règim del 78, que obté els seus contractes i que financia partits irregularment. Això és una llista. Hombre, no podem dir, crec que és un deure. I si la societat catalana, ja sigui perquè són independentistes, perquè no els agrada que... Perquè al final les empreses també decideixen i les empreses també pressionen. Les empreses són un actor polític. O sigui, que ells es poden organitzar al voltant del rei, al voltant de l'exèrcit, al voltant de la venda d'armes, però el poble, que pel que sigui, s'organitza per donar una resposta no pot... Clar, Inés Arrimadas defensa una llista que és l'oficial, que és la de l'IBEX i la de tots els lladres, perquè... No, ho dic clarament... La majoria de les empreses de l'IBEX estan participades per la banca que es beneficia de les resolucions d'un sistema judicial bastant corrupte. Per tant, clar que hem de fer llistes. I a mi m'encantaria viure en una societat on la major part de la gent fos, jo... i poso un exemple, ser de Som Energia i no d'Endesa, que no només canvien la sede, que deixen a la gent sense llum en hivern. I per tant, aquestes coses, doncs...
una societat Anton. Adulta les ha de tenir en compte. Anton, a veure... No quería interrumpir el meeting de mi amigo Dante al Valle. Ara ja he acabat. Pero yo sí quería hacer una pregunta. Sí. ¿No tiene miedo a que la acaben acusando de hacer lo mismo que hizo en su día, por ejemplo, Esperanza Aguirre con el Cava Catalán? Bueno, ja ho estan fent, no? I ens estan acusant d'això. Jo crec que ens estem explicant i no és això. És a dir, nosaltres ens és absolutament igual l'origen. Per exemple, a la roda de premsa de presentació de la campanya em van preguntar si hi ha una empresa gallega que té el web en català, que compleix responsabilitat social, que és ecològica, XXX, i demana estar i s'inscriu en el registre d'empreses, l'acceptareu? I vaig dir que, òbviament, i que evidentment que sí. És a dir, aquí no estem mirant l'origen. I la campanya de boicot del Cava i les altres campanyes de boicot, perquè l'octubre del 2017 també hi van ser, hi van haver-hi aplicatius, era l'origen. Aquesta empresa és d'aquí, aquesta empresa no, no compris productes d'aquesta empresa. Per tant, això ho defugim totalment i absoluta. Aquí no s'acceptarà, deia aquesta empresa, i tant que l'acceptaríem, però hi hauria algun tipus d'empresa que no s'acceptaria? Home, ja ho ha dit, ella. No crec que les no crec que ho demanin, però, òbviament, aquestes empreses que estan tan lligades per les portes giratòries, que són oligopolis, que amb algun dels noms que ha mencionat l'Albano, doncs van fer el que van fer també a l'octubre, que tenen aquests lligams estrets, que fan aquestes pressions i que, a més, doncs, deixen, per exemple, a la gent sense llum a l'hivern, doncs no l'acceptaríem, però és que no crec que ens ho demanin de sèrie.